Bon dia, si voleu anar prenent ja lloc, sisplau. Començaríem el ple amb puntualitat. Hola, bon dia. Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, dic que excusa l'assistència al diputat senyor Rubén Viñuales i també informar-vos que a petició del president de base, el Consell Rector de base que teníeu previst a les 11:15 serà immediatament després de finalitzar aquest ple. D'acord? Moltes gràcies. Doncs comencem el ple en l'àrea de Secretaria General, el punt número 1, que és aprovar l'acte de la sessió celebrada amb caràcter ordinari el dia 23 de juliol del 2020. S'aprova, entenc, per assentiment? Sí, moltes gràcies. Passem al punt número 2, donar compte de l'aprovació definitiva de la modificació de les bases de diferents línies de subvencions del Servei d'Assistència Municipal de la Diputació de Tarragona. Si vol intervenir breument la diputada Marta Blanc per resumir-nos en què consisteix, no és aquí, va, a l'altre punt. Moltes gràcies. Es tracta de donar compte, per tant, quedeu assabentats i assabentades. Passem a l'àrea de control i fiscalització, el punt número 3. Donar compte també dels decrets de la presidència del número 2465 al número 3346 de l'any 2020. Ens donem per assabentats i assabentades. Moltes gràcies. Passem al número 4. Donar compte del decret de la presidència número 2020-2549 de 23 de juliol del 2020 de revocació de la delegació de competències efectuada a favor de la diputada delegada de Medi Ambient, Salut Pública i Territori. Donem compte, sabeu que traslladem aquestes competències a l'altre diputat, el diputat Foraster, i que la vicepresidenta Eva Mata és la vicepresidenta de l'Agenda 2030. D'acord? Quedem assabentats i assabentades. Molt bé, passem al punt número 5, donar compte del decret de la presidència número 2020-2550 de 23 de juliol del 2020 de delegació de competències de la presidència a favor de l'il·lustre senyor Josep Foraster i Casas, per aquest motiu que us he explicat. Quedem assabentats? Molt bé. Punt número 6, donar compte del decret de la presidència número 2020-2551 de 23 de juliol del 2020 d'encàrrec específic a favor de la vicepresidenta quarta, molt il·lustre senyora Eva Maria Mata Cendra, que serà la vicepresidenta de l'Agenda 2030. Bé, quedem assabentats i assabentades. Passem al punt 7, donar compte del decret de la presidència número 2020-2817 de 6 d'agost de 2020 d'anomenament de personal eventual de confiança. També ens donem per assabentats i assabentades. Passem a l'àrea de propostes de presidència, el punt número 8, canviar el representant de la Diputació de Tarragona en diversos organismes i entitats, tal com us consta en la vostra carpeta. Sí, queda aprovat per assentiment de tots i a totes. Molt bé, gràcies. Passem a l'àrea d'assumptes dictaminats per la Comissió Informativa de Recursos Humans, Ocupació, Emprenedoria i Assumptes Generals. El punt número 9, desestimar les al·legacions presentades i aprovar definitivament les bases generals reguladores dels processos de selecció de la Diputació de Tarragona i dels seus organismes autònoms. Queda aprovat per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt número 10. Resoldre la petició de compatibilitat de personal funcionari de carrera per desenvolupar una segona activitat com a professor associat a la Universitat Rovira i Virgili. S'aprova? Sí, moltes gràcies per unanimitat. Punt 11, donar compte de l'aprovació definitiva de la modificació número 1-2020 de la plantilla de personal de la Diputació de Tarragona i dels seus organismes autònoms corresponent a l'exercici 2020. Ens donem per assabentats, assabentades. Passem al punt 12, donar compte del nombre de llocs de treball de personal eventual de la Diputació de Tarragona corresponent al primer semestre del 2020. També ens donem per assabentats i assabentades. Gràcies. Passem a l'àrea d'assumptes dictaminats per la Comissió Informativa del Servei d'Assistència Municipal, el punt 13, aprovar la modificació de la convocatòria del Pla d'Acció Municipal PAM 2020-2023. Ara sí, resumidament, diputada Blanc, sisplau. Presidenta, diputats i diputades,
En aquest punt de l'ordre del dia es proposa el ple, per una part, referent al PAM del 2020, en el pressupost d'aquest any es va preveure destinar inicialment 10 milions d'euros al PAM i en la modificació de crèdit número 3 aprovada en el ple del 8 de maig es va proposar incrementar-ho en 11 milions d'euros. El que es proposa avui en aquest ple és l'autorització del crèdit corresponent a càrrec del pressupost vigent per import de 11 milions d'euros que s'estinaran al PAM 2020. També es proposa en aquest ple aprovar la modificació de la convocatòria del PAM 2020-2023 en la que es redistribueixen els imports que inicialment havíem destinat a les diferents anualitats. Aquesta redistribució que es proposa ve donada per una part per el que acabo d'explicar en el punt anterior per la modificació de crèdit número 3 passant dels 10 milions inicials als 21 milions finals per al PAM 2020 i també per una altra part la redistribució dels imports també ve condicionada per les planificacions del PAM que han presentat els ens locals. Per tant, la nova distribució econòmica plurianual pel PAM quedarà de la següent manera si és que aquest ple ho aprova. Pel 2020, 21 milions d'euros, pel 2021, 30.760.000 euros, pel 2022, 24.480.000 euros i pel 2023, 8.760.000 euros. El total dels imports segueix ajustant-se als 85 milions d'euros aprovats en la convocatòria del PAM pel quadrienni 2020-2023. Quan vam aprovar la convocatòria del PAM, es va dir que des d'intervenció se'ns havia demanat ser el màxim curosos o el màxim possible lineals en els pressupostos en la distribució econòmica plurianual pel PAM. Les planificacions presentades per als ens locals ens distorsionen aquest objectiu. Tenim que per al 2020, el 2022 i el 2023 les peticions sumen un import inferior al previst, mentre que per al 2021 és on hi ha una major demanda d'actuacions i inversions a realitzar. La voluntat de la Diputació de Tarragona ha sigut sempre i segueix sent la de donar el màxim suport a la gestió dels ajuntaments i de més ens locals. I, per tant, entenem que el fet que puguin complir amb les seves planificacions previstes per aquest mandat també significa per nosaltres complir amb els nostres objectius com a administració supramunicipal. Al cap i a la fi, aquestes actuacions impliquen la millora de la qualitat de vida de la ciutadania i un major progrés social. Per tant, després de valorar-ho amb el Departament d'Hisenda, amb intervenció i també després d'haver fet una valoració política, pensem que val la pena fer un esforç en el pressupost d'aquesta corporació pel 2021 i modificar la distribució econòmica plurianual pel PAM per tal d'ajustar-nos a les necessitats de les corporacions municipals. Res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies per l'aclariment, diputada Blanc. Doncs passem a la seva votació. Entenem que ho aprovem per unanimitat, també. Sí, moltes gràcies. Passem al punt 14. Aprovar definitivament el projecte de rotonda a la intersecció de la carretera T313 amb l'accés a Riudecanyes, amb un pressupost d'execució per contracte de 599.916,84 euros, declarar la urgent ocupació dels béns i drets afectats pel projecte, iniciar l'expedient d'expropiació forçosa i aprovar inicialment la relació de béns i drets afectats. S'aprova? Sí, per unanimitat, gràcies. Passem a l'àrea d'assumptes dictaminats per la Comissió Informativa d'Hisenda i Economia. El punt número 15 és donar compte de l'estat d'execució del pressupost de la corporació i els seus organismes autònoms segon trimestre del 2020. Ens donem per assabentats i assabentades. Moltes gràcies. Posem el punt 16. Donar compte de l'aprovació de la modificació del règim de dedicació del diputat il·lustre, senyor Salvador Ferrer Budesca, d'assistències a dedicació parcial, amb un 90%. Ens donem per assabentats i assabentades. I passem al punt número 17. Donar compte de l'aprovació del règim de dedicació parcial 90% del diputat il·lustre senyor Josep Foraster i Casas. També ens donem per assabentats i assabentades. Passem al punt número 18. Donar compte del compliment dels terminis de pagament de les obligacions comercials el segon trimestre del 2020. També ens donem per assabentats i assabentades. I passem al punt número 19. Aprovar la modificació de les ordenances fiscals per a l'any 2021. Si no hi ha ningú que hi vulgui fer alguna intervenció, també ho donaríem per aprovat, per unanimitat. Molt bé, gràcies. Passem al punt 20. Adequar el contracte d'arrendament de la TAP a la situació derivada de la pandèmia Covid-19. Queda aprovat també per unanimitat. D'acord, moltes gràcies. Àrea d'assumptes dictaminats per la Comissió Especial de Comptes, punt número 21.
aprovar el compte general de la Diputació de Tarragona de l'exercici 2019. Queda aprovat per unanimitat, sí? Moltes gràcies. Passem a l'àrea d'assumptes del Consell Rector de Base, gestió d'ingressos, el punt número 22. Acceptar la delegació de facultats en matèria de gestió tributària, recaptació en període voluntari i en període executiu i inspecció de la taxa per utilització privativa o aprofitament especial del domini públic a favor d'empreses explotadores de l'Ajuntament de l'Aleixar. Queda aprovat també per unanimitat. Molt bé, gràcies. Passem al punt número 23. Acceptar la revocació de la delegació de facultats en matèria de recaptació i inspecció de la taxa de la guarderia rural de l'Ajuntament de Corbera d'Ebre. També, pressentiment, queda aprovat. Punt 24. Acceptar la delegació de facultats en matèria de recaptació en període executiu de les multes i sancions de l'ordenança de convivència ciutadana de l'Ajuntament dels Pallaresos. Tots a favor? Sí? També queda aprovat per unanimitat. Moltes gràcies. Precs i preguntes? Algun diputat o diputada vulgui fer algun prec o pregunta? No? Molt bé. Doncs moltes gràcies. S'aixeca la sessió. Que tingueu bon dia.